Hola a tothom, som la Rita, jo la Marta, Community Builders d'aquí Crec Coworking, i ens fa molta il·lusió tornar a començar aquí a YouTube. I quina millor manera que començar amb la Ivet Acosta, treballadora de Wikiloc. Bueno, benvinguda Ivet, què tal, com estàs? Hola, moltes gràcies, estic molt bé. Volíem començar per veure si ens pots explicar una mica qui ets i a què et dediques a Wikiloc. Sí, i tant. Jo soc la Ivet, soc una noia de 27 anys i a Wikiloc em dedico bàsicament a analitzar dades, soc data scientist. Per arribar aquí, què vas estudiar? Jo vaig estudiar la carrera de Mates, aquí a Barcelona, i després vaig fer un màster en estadística i data science. Perquè tu des de que eres petita, sabies que volies dedicar-te com a això o estudiar això? O va ser com amb el temps vas dir, mira... Bueno, que volia estudiar mates ho havia sabut sempre al llarg de tant la primària, l'ESO, el batxillerat, era una que m'havia agradat molt, però al final suposo que quan ets petit no ets tan conscient de les sortides que pot tenir aquesta carrera i això sí que va ser una mica més sobre la marxa, va ser una sorpresa. I com vas arribar a treballar a Wikiloc? Doncs vaig arribar-hi gràcies al màster, o sigui, quan vaig fer el màster en estadística i data science, vaig voler fer el TFM en alguna empresa i tenia algun amic que treballava ja a Wikiloc i gràcies a ell em vaig enterar que Wikiloc era una empresa catalana, que era una cosa que no sabia, i vaig pensar que era una molt bona oportunitat intentar fer el TFM amb ells. I el vaig fer allà i ja després em vaig quedar. Perquè estem parlant de Wikiloc i no hem dit què és. Seria important explicar una mica de què va. Val, si pots, i tant. En 4 paraules. Doncs Wikiloc bàsicament és un producte en format que té la seva forma app i web per promoure una mica les activitats a l'aire lliure, sobretot senderisme, running i tal. És una eina perquè la gent que vulgui sortir a l'aire lliure a caminar, passejant en bici, trobin rutes i descobreixin rutes noves per fer. I tu utilitzes Wikiloc en els teus... Bueno, tu corres, no? Sí, jo corro i també faig hiking, senderisme, i la veritat és que utilitzo Wikiloc molt sovint perquè és que té molt de contingut, la veritat, de valor. Bueno, ara ens agradaria parlar una mica sobre com vas conèixer el Crec i com és que vau venir aquí. Sí, doncs això no va ser tant cosa meva perquè jo realment fa relativament poc que visc a Barcelona, però és això, Wikiloc és una empresa catalana que estan a Girona, però tenen bastants treballadors d'aquí a Barcelona. Llavors, per facilitar el no haver de treballar des de casa, alguns dels treballadors van demanar un coworking aquí a Barcelona i van ser ells que van estar investigant diferents coworkings i tal de per aquí a la zona i van venir a provar el Crec, els hi va agradar molt per el tracte que van rebre, la ubicació i les instal·lacions, i llavors van decidir quedar-se aquí. I llavors jo ja de rebot, quan vaig venir a viure a Barcelona, doncs m'hi vaig incorporar. Molt bé, i estàs contenta amb el Crec o què és el que més t'agrada d'aquí al Crec? M'agrada molt l'ambient, la veritat. Hi ha molt bon rotllo, hi ha gent molt jove de moltes empreses diferents i et fa un ambient de treball molt agradable. I hi ha algun avantatge que trobis de treballar en coworking en comptes de treballar des de casa? Sí, la veritat és que jo, per exemple, vinc cada dia perquè treballar des de casa és una cosa que no em plantejo, no només perquè no m'agrada treballar en el mateix lloc on faig l'oci com menjar, dormir, estar amb els meus companys de pis i tot, sinó que a més també el fet de sortir de casa al matí abans de començar a treballar, ja que sigui passejar 15 minuts a l'aire lliure, que toqui una mica el sol i tal, ja comences la feina amb una energia diferent. Totalment. I tens alguna anècdota divertida o alguna cosa que diguis? Mira, això va ser com per explicar. Doncs la veritat és que sí. No diré noms, però diguem que quan portava poc temps al Crec em van dir que podies entrar aquí els dissabtes i hi va haver una vegada, una setmana, que em vaig deixar una cosa important aquí un divendres i vaig pensar, no passa res, dissabte la vinc a buscar i vaig entrar el dissabte i bueno, un drama, va sonar l'alarma, jo pensava, mira, és que vindrà la policia i jo, vaig poder entrar, però és això, un cop a dins, de cop, pip, amb les llums, i hòstia, però què he fet? Vaig agafar les coses pitant, vaig marxar, no sabia què fer i després em van trucar... Sí. Em van trucar de seguida els encarregats dient-me, Ivet, què passa que t'hem vist per la càmera? I jo, no, perdó, és que m'havia deixat una cosa i m'havien dit que podia entrar els dissabtes. Però ja estaven per a l'alarma, no va venir la policia ni res, però em vaig espantar.
Ai, doncs no ho sabia, això. Sí. I hi ha alguna cosa que incorporaries o canviaries del crec? Alguna recomanació o millora? Sí, realment no, crec que hi ha totes les coses bàsiques que pots necessitar, les trobes. Sé que posats a demanar, sé que no passarà, però una màquina de xocolata calenta, ara a l'hivern, estaria bé. Home, Més ara a l'hivern, s'agraeix. Sí, sí. Ho plantejarem. Vale. I res, ara per acabar ja com l'entrevista, volem fer 3 preguntes així com ràpides de respondre res, una paraula, 2 i ja està. Vale. A tu què t'agrada més, tenir un espai fix o canviar de lloc cada dia? A mi m'agrada canviar de lloc. Prefereixes apps noves que millorin a la feina o els mètodes tradicionals de sempre? Jo sóc bastant de mètodes tradicionals, la veritat. Doncs mira, em pensava que respondries igual. Recomanaries el coworking a algú que acaba de començar a teletreballar o amb el treball remot? 100%, sí. Doncs fins aquí l'entrevista d'avui. Moltes gràcies per explicar la teva experiència i ens ha encantat conèixer una mica més sobre tu i sobre el que opines del crec. Perfecte. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu.